música perquè celebraven una festa. La princesa del castell va convidar a totes les seves amistats. La sirena, les papallones, el nen valent, el pirata, el cavaller, el cavall, a les seves gavines, a l'àguila, a la seva mare reina i a la flor màgica. Al mig del castell, la princesa va ordenar fer una piscina d'aigua salada, rodona i molt gran, amb un tobogan per a que pogués anar a la seva festa la seva amiga la sirena. Mentre tothom s'ho passava molt bé a la festa ballant, fent concursos, escoltant música, menjant pastissos de maduixa, xocolata, vainilla i nata, hi havia un personatge molt enfadat. Era el drac, enfadat com un dimoni, perquè a ell mai el convidaven a les festes que es feien al palau i mai podia tastar aquells pastissos tan bons i dolços. El pobre drac es quedava molt trist i sol, a la seva cova fosca i estava molt afamat. Se li va acudir seguir un camí i acostar-se al castell. Va mirar per la finestra tot el que passava allà dins. Va veure a tothom passant-s'ho bomba i sobre la taula aquells pastissos tan bons que ell volia menjar-se. Es va relamir i la sirena, que el va veure des de la seva piscina amb la llengua fora, creient que es volia menjar-se els convidats, va començar a cridar: «Socor! Auxili! El drac ens vol menjar!» Les papallones, les gavines i la liga van tranquil·litzar tothom i van dir que el pobre drac només volia escoltar la música, ballar i tastar els pastissos a la festa. La reina i la princesa van dir: «Doncs que entri». Tots els convidats van ballar amb el drac i li van demanar pel lloc. I conte explicat, aquest conte s'ha acabat. Aquest conte ha estat creat per la classe de la xocolata. Sí. Cai, Àlex Frago, Malat, Charlotte, Jana, Aran, Marc, Bitjot, Lluc, Ijat, Àlex Gau, Mia, Paula, Ventura, Lucas, Oliver, Luciana, Àlex Aguirre, Àngela, Carlota, Alana Antonella, i Sara.